quan s'encarrega una medalla s'ha de plantejar molt bé el concepte de la seva estructura i, a més, de la temàtica que ha de correspondre. És un moment en el que un ha de profunditzar molt amb el tema. El tema que avui estem parlant és el tema del fotosport. El fotosport és un concurs fotogràfic on se representa tota una sèrie d'activitats físiques del ser humà. Per tant, generalment és el moviment. I una de les coses que sempre he tingut present al fer la medalla del fotosport és el moviment, és a dir, és la velocitat, el salt, però sempre lligat a la bellesa. Després també hi ha una altra de les parts que és la fotografia. I la fotografia l'haig de representar amb un esclat de llum. La medalla la començo sempre buscant l'element que doni una sensació de moviment, de rapidesa, perquè aquesta figura que corre l'haig de repetir a la mateixa medalla. I ara el que estic fent és, la medalla té molts processos i per tant el que fem sempre és començar amb la pastelina i anar-li donant forma. Per fer la medalla, com és lògic, s'ha de fer una superfície perquè aquesta figura l'haig de repetir. L'haig de repetir moltes vegades i, per tant, al col·locar-lo haig de fer el diàmetre que vull allò de la medalla, és un diàmetre aproximat de 9 centímetres i mig o 10, depèn d'això, i moltes vegades aquesta forma no la fem rodona, sinó la fem sempre al servei de la forma o de les figures que hi van allí. És a dir, moltes vegades és rectangular o com sempre formen parts que són circunferències, però moltes vegades són el·lipses, moltes vegades tenen una forma determinada, irregular, i això dona més d'una vegada peu a que la medalla tingui un interès, una personalitat. Com podeu veure, aquesta medalla ja la tinc acabada, és a dir, hi he anat posant pastelina, he anat ampliant, he anat donant aquesta sensació d'un grup d'atletes que arriben al lloc de la meta. És a dir que, a més, com us he dit abans, té una forma circular al costat, però al davant li dono aquesta forma perquè així dona una sensació més d'arribada, més d'energia d'arribada. Això, com és lògic, costa una mica de modelar perquè s'hi passen moltes hores, però que en el fons tot el que es deix ben acabat ara, doncs ho trobes després quan ho has de fer amb el guix. Ara s'ha d'emmotllar perquè després s'ha de treballar al revés per donar-li l'efecte que donem moltes vegades a les medalles. Posem guix aquí. D'aquí ja s'ha tret la molla. I ara el que haig de fer, d'aquell motlle que han tret de la pastelina, el que haig de fer és retocar totes les arestes i tot el que per mi
doncs no està en condicions per poder. Veu? Aquí estic retocant aquest motlle. És molt important retocar el motlle i us diré per què. Perquè les parts sortides són les que queden més ben marcades. I llavors, com és lògic, la part sortida li dones més relleu, la refresques més, les línies que li pertoquen. Després d'haver realitzat el motlle i retocat, llavors ara ja he tirat guix damunt del motlle per treure ja el resultat de la peça. I és una mica, s'ha d'anar molt amb cuidado, que no es trenqui, és a dir, que agafo aquesta altra eina, que és més ampla, faig una mica de força, i llavors puc anar traient i llavors ja surt la peça feta. És a dir, que ja aquesta peça ja la tinc preparada, l'he fet amb un guix més fosc, la tinc preparada, perquè ara això ja servirà de model per portar-ho a la foneria. És a dir, a la foneria me fan el model, vull dir, me fan les dues cares i llavors és quan es pot fer la fusa. A nosaltres, quan s'arriba el model, normalment es fa la meitat de la peça, de cada peça. S'ha de buscar sempre la meitat. Nosaltres hem de fer amb dues caixes, meitat i meitat, i una part de baix l'hem de deixar en una banda i l'altra part en una altra. I després per poder treure la peça. Quan tenim una part feta, llavors fem l'altra igual. O sigui, busquem el partall per la part de baix i després tornem a posar la caixa i fem l'altra part. Després obrim la caixa i queda amb una banda la meitat de peça i l'altra amb l'altra banda. Seguidament posem un forat pel lloc que ha d'anar el bronzo i després s'ha de comunicar cada peça. Sobre el forat aquí s'ha de fer una comunicació en aquest cas, a cada medalla, perquè el bronzo entri, clar. S'ha de posar uns aires també per sortir, perquè clar, quan tirem el bronzo dintre hi ha aire, l'aire ha de sortir. Fem unes sortides d'aire per cada peça, fent unes ratlles a la terra i per allà surt l'aire. I una vegada està fet això, traiem els models, tanquem la caixa, el lloc que hi havia abans els models queda buit, que llavors al tirar el líquid, el buit aquell s'omple. I és el que és la peça original, la que ha de quedar. Una vegada està tancada la caixa, fiquem els dos serjants perquè quan tirem el bronzo no faci la pressió i surti el bronzo pels costats. I és qüestió de tirar el líquid pel forat que deixem per la part de dalt, deixem un forat i després perquè es comuniqui a cada peça. Una vegada està tirat el líquid, al quart d'hora, 20 minuts,
ja es pot obrir i llavors ja es veu la peça ja feta. Després es neteja i, clar, si s'ha de retocar les vores o qualsevol detall que quedi, doncs se retoca i després s'ha de patinar, s'ha de donar color.